Pues efectivament, senyora Català, la veritat és que avui m'ha pillat que tinc molt mal dia. Molt mal dia perquè, veurà, jo vinc d'un lloc, de Castelló, on la seva gestió en l'Hospital Provincial avui s'ha descobert que ens ha costat 8 milions més d'euros que no sabem on estan i que no estan on haurien d'estar, que és en la salut dels ciutadans i ciutadanes de Castelló. Mal Belén que ens han muntat. 90.000 euros en Belén que ens han muntat avui. La veritat és que sí, que m'ha pillat vostè en un molt mal dia. I jo no li interprete res, senyora Català. Jo llis simplement el que vostès parlen, el que vostès han escrit. Interprete concretament l'esmena 197, en la qual vostès demanen pura i llanament tornar al model d'Infodona, quan nosaltres hem creat una xarxa d'agents d'igualtat en municipis, una ocupació estable i de qualitat. Hem duplicat el nombre d'agents d'igualtat fins a arribar als 76. Són eixes les persones que assessoraran a les empreses, entre altres, a crear els seus plans d'igualtat. Ja no es compren els plans d'igualtat com vostès volien en l'esmena 187, on els demanen directament pagar a empreses per a fer plans d'igualtat. Els plans d'igualtat s'assessoren i es fan adaptant-se a les particularitats de cada lloc de treball. No es compren com a xurros, senyora Català. Això ja s'ha acabat. En canvi, vostès, en l'esmena 217, i no interprete, sinó que directament es carreguen els vora 2 milions d'euros destinats a agents d'igualtat, a crear treball estable. Per a què? Pues per a donar-los novament a les empreses, tal com deien en l'esmena 223, que finalment i afortunadament han retirat. Per això i per vergonya, imagine que hauran retirat vostès l'esmena que parlava de crear 5 places en la residència d'Aiora. Per què? Perquè s'han enterat que l'Ajuntament i la Conselleria havien arribat a un acord per crear-ne 12, per vergonya, perquè sempre arriben tard. Fan les coses mal i tard. Mire, estos no són els pressupostos per a los amigos de l'alma. ¿Vale? No són els pressupostos on prioritzem a les empreses privades per damunt de la pública. Són els pressupostos en els quals se crearà feina estable i se duplicaran per fi el nombre d'agents d'igualtat. I a més, i en això acabaré, són vostès totalment incorregibles. Abans es parlava del bloc de Ahí no toca i havia volgut estalviar-les la vergonya de dir-los que, a més de no saber que les seues esmenes haurien d'anar adreçades al Servoz, aquelles, les poques que vostès han fet que parlen de joventut, a més haurien d'anar adreçades al Servoz, a més són còpia literal de les que ja van presentar vostès l'any passat. Si aplicarem la seva revàlida, senyora Català, vostès no passarien mai de curs. Moltes gràcies.